Bon dia des de l'oficina d'integració impossible. Fa anys que sentim la mateixa frase. És que no s'integren! I jo m'he fet una pregunta. Com putes s'han d'integrar? Si és que nosaltres som un poble que quan arriba un veïnat nou el saludam al cap de 3 anys, i això sí coincidim, saps què t'ho vull dir? Per exemple, arriba un noruec, fa 10 anys que viu aquí, xerra mallorquí millor que tu, coneix tots els camins de la serra, fa els millors pambolis del món mundial, i encara hi ha un mallorquí que, quan el veu passar, diu, mira, és nou, no som un poble tancat. Bàsicament és que deixem la porta empesa. Jo crec que el govern hauria de fer un pla oficial d'integració per als mallorquins. Primer, quan vegis un desconegut, el saludes primer. Zasca. Segon, quan un foraster te digui buenos días, tu li contestes i do sí. Tercer, si qualcú prova de xerrar mallorquí, no li convids idioma en els 3 segons, que això és com apuntar-se a un gimnàs i que te duguin directament damunt un sofà. Quart, convida un foraster a una torrada, un foraster a un guiris, igual, però sense explicar-li que és un puta xitxul. Xitxaró, pitxus, el que li digueu a cada banda de Mallorca. Que s'espavili, com feim nosaltres. Tenc una proposta per anar encara una mica més enfora. A partir d'avui, cada mallorquí haurà d'adoptar un foraster, un guiri, el que tingueu més a mà, el que tingueu més a prop. No per dur-lo a veure cales, ni per ensenyar-li a fer pampolis. No, per ensenyar-li com aconseguir que un altre mallorquí li contesti amb més de 2 paraules. Això sí que és integració extrema. I el dia que un alemany entri a un bar d'un poble i digui bon dia, i un mallorquí li respongui bon dia, quin variat vols? Aquell dia no s'haurà integrat el guiri, s'haurà integrat el mallorquí. Au, idò.